L'Escola Font de l'Anoia de Sant Martí Sesgueioles forma part d'una prova pilot d'un projecte educatiu per avaluar un mètode innovador per ensenyar anglès. El centre educatiu, juntament amb l'Ajuntament i l'empresa Lala Folk, estan provant un nou mètode que consisteix en fer les rutines diàries en anglès i seguint el ritme de cançons enganxoses i fresques acompanyades amb vídeos. L'idea és senzilla. La canalla fa les rutines diàries en anglès amb la seva mestra d'aula a través de cançons motivadores i així aprèn millor l'idioma i poden utilitzar-lo de forma més espontània. Per fer aquest projecte pilot, la mestra d'anglès i directora de l'Escola Rural Vent de Vall, Laia González, i la compositora i traductora britànica Jenny Shaw, directora de Lala Folk, han creat Lala Little Kids, un temari de cançons en anglès molt adequades als infants d'aquesta edat que durarà tot el curs escolar. Amb aquest mètode innovador d'aprenentatge, cada mes l'alumnat aprendrà una cançó nova, acompanyada d'un vídeo de la Jenny cantant i fent gestos. La música és divertida i està dissenyada per fer que la canalla passi una bona estona cantant, saltant i ballant. Aquesta experiència porta la curiositat i més endavant s'espera uns millors resultats en l'aprenentatge de la llengua anglesa.